Així s'han aixecat els veïns de l'edifici del carrer de les Alzines de Platja d'en Bossa, amb la façana de color negre. Aquesta matinada les flames han calcinat 40 motos d'un negoci de lloguer, un caixer automàtic i un bar. Youssef, el veí més afectat, fa 18 anys que està a Eivissa i aquest dia el recordarà sempre. Y me desperta mi mujer, me ha dicho, huele humo, salemos y a la terraza encontramos fuego aquí abajo de los bares. Nada, pues levantarme, Tito, Tito, mi tío durmiendo, mi prima en otra habitación, Tito, fuego, fuego, fuego. I nada, i salir corriendo. Segons han informat els bombers, dues persones han estat rescatades i quatre ateses per inhalació de fum. A més, han desallotjat tot l'edifici durant dues hores. Humo y no podemos ni coger ni esas cosas, las cosas, solo los papeles y salimos fuera. Els veïns han explicat que abans de l'incendi s'han sentit crits al carrer. Hi havia un loco aquí dormiendo siempre aquí en abajo del bar, estaba gritando con alguien. Y luego, después de media hora o 45 minutos, ha ido fuego. En plan, ¡oh! ¡Oh! Así. Y digo, pues movidas que hay en la calle. De fet, es queixen perquè diuen que sempre hi ha aldarulls. Los días hay peleas aquí, siempre, todos los días. Ningún día puede dormir aquí. Ara la Guàrdia Civil s'ha fet càrrec de la investigació per esbrinar les causes del sinistre. Vaya, va, te puc fer. Mama, si bronda.